Tu vés descansant, sobretot, eh? És que tu vas molt, molt ràpid, eh? Tu vés a poc, eh? Escolta, a poc, eh? Aquí estan una mica aixafades, però bueno, t'aguanten bé, eh? Fes servir bastant els peus, eh? Sí, saps què passa? Àngel, has de posar-te-la sobre el braç. Així no se t'enganxarà. Olé, a poc i anar fent. Tens bon braç, tu. Descansa una mica. Molt bé! Bravo! Molt bé, Àngel. Ets un artista, tio. Sí, sí. Àngel, mira amunt. Espera un moment, Vale, vale, fes. Han rebassat, vale, tranquil. Fes. Vale. Déu-n'hi-do. Que també vull sortir. Sí, que és un selfie, faig una foto. No, no, estic gravant. Ah, bueno, què opines d'això? Doncs que Déu-n'hi-do, està molt pelat i és molt tècnic, eh? Déu-n'hi-do per començar a fer ferrates. Bueno, però això és una bona, això és un notable alt, eh? Però molt bé, Joan, eh? Molt bé. Sí, jo també ara veuré, perquè ara se'ns posarà la boca seca. Bueno, aquí la tenim, tu. Sí, Sant. Les rates són emprenyadores i són llargs. Ja, tio, pujo com un camo, tio. Sí, no, aquest és la... Colló, patxó, tio. Bon braç, sí, sí, sí. Ja pots dormir, casa? Espera, que veu aigua. Bueno, els altres, el flanqueig cap allà al final, veus? Aquí pots descansar bastant. La... Amb la cadena i tot et canses una mica de braços, aquí. Sí, sí, és que... Ah. És... Joan, t'enganxo. Joan, així és això, d'aquí dalt ja és la sortida, diguéssim. Sí. Si sí, vols, foteu el rato d'aquests que... Sí, aquest, per aquí mateix baixem. Aquí, fa uns anys, em van salsar dos mascles d'un costat a l'altre. Vinga, Àngel, perfecte! Tu vés fent això del deixi que t'he dit, eh? T'has de posar el peu a dintre de la, del cable, a veure si pots posar. Saps què vull dir?
poc a poc, eh? Ves, ves fent servir la deixi i tu la... Sí, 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 d'esqueneta, em foto d'esquena cap a la teva... així. Bueno, he posat d'esquena, vull dir. Vale, amb l'esquena, ja està buidant amb l'esquena. Aquí, ara a la teva dreta, tens una presa per posar el peu bé. La veus? Vale. Vale, ara el que has de fer, eh? O sigui, ara ve tot una ziga-zaga, no? Aleshores hem d'anar pujant a poc a poc. I t'has de donar suport amb la deixi aquesta, eh? Amb la deixi. T'has enganxant allà i ja fem. És llarga? Com més llarga sigui, pot ser millor, eh? També ara. Sí, la deixi aquesta. Així podes quedar penjant millor. Bravo. Pots posar d'així ara al de dalt? Vale, pel de més amunt, que quedaràs penjat. Vale. Estan enganxat aquí, no? Queda't penjat, no facis ni peus, ni braços, ni res, és com un xoriço que has de quedar. Posa-la, així no activarà. Vale, aleshores, això així, et poses els... Vale, ara, per sota el braç, t'emportes totes les cordes. Veus? No. En lloc de que les cordes vagin per... No! No sé si m'explico. Aviam. Tira amunt això. Aquí, aquesta part d'aquí, vale. Ara no se t'enganxa, molt bé. Vinga, molt bé. Vale, molt bé, cuidao. Tranquil, ara. Bravo! Vinga, tio! Ja està, ja hem acabat, tio. Ja hem acabat. Bravo! Molt bé, Àngel! Tio, déu-n'hi-do, eh? No sé, això és enciam, no? Sí. Però aquests d'aquí, un poc grocs, no sé si és.
Sí, sí, no, no. Alguna cosa, Joan? Pues bueno, que ja estem acabant. Ja, ja estem acabant i bé. Molt bé, ha anat. Ha anat de conya. Sí, sí, sí.